Ara és el torn dels parlaments de les entitats organitzadores. Primer a tot, donarem pas al president del GPEC, Xavi Jiménez, després a Miquel Pinyol, d'Unió de Pagesos, i per acabar doncs, a Anna Martínez, de Trenquem l'Ametlló. Quan vulgueu. Bé, bon dia. Gràcies per haver vingut. Ens tornem a trobar una vegada més, com ja portem fent durant uns quants mesos, per denunciar el model d'implantació del model de renovables a Catalunya. Un model que, lluny d'intentar buscar la sostenibilitat, buscar l'equilibri i buscar la preservació dels espais agraris, dels espais d'interès paisatgístic i dels espais d'interès ambiental, segueix aportant problemes territorials, segueix portant problemes ambientals, segueix portant problemes per l'activitat agrària. Lluny de resoldre's, el problema es va agreujant, perquè cada dia van sortint nous projectes, cada dia es van tramitant noves sol·licituds, fins al punt que, a data d'avui, des de l'aprovació del decret 16/2019, que sabeu que és el marc normatiu que possibilita l'actual situació, a partir d'una rebaixa de les exigències ambientals i urbanístiques, a data d'avui tenim vora de 140 projectes que s'han presentat a Catalunya d'eòliques, de projectes eòlics, de centrals eòliques, i tenim vora de 330 centrals fotovoltaiques també plantejades al territori. Són projectes de gran envergadura, són projectes alguns dels quals, per exemple les fotovoltaiques, alguns abasten centenars d'hectàrees. Això en el seu conjunt ens posa damunt de la taula milers d'hectàrees que estan en qüestió, que estan pendents de decisions administratives perquè puguin veure's transformades radicalment durant molts i molts anys. La totalitat d'aquests projectes, la totalitat, s'ubiquen en zones d'interès paisatgístic, ambiental, social, agrari, i per tant la totalitat d'aquests projectes han comportat conflictes territorials. La totalitat. O sigui, no tenim cap projecte que puguem dir aquest és el model, aquest s'ubica allà on voldríem que s'ubiquessin tots. No. De punta a punta del país, amb especial incidència en alguns territoris, un dels quals les Terres de l'Ebre, però també les Garrigues, també el sud de les comarques de Lleida, també el Segrià, són objecte d'aquests projectes, són objectiu d'aquestes grans promotores energètiques. Quan denunciem aquest model, no ens estem oposant a les energies renovables, no ens estem oposant a la transició energètica necessària, perquè ho és, que hem de desenvolupar el país. No. I és més, les entitats ecologistes, i jo represento en aquest cas a una entitat ecologista, fa molts i molts i molts anys que estem lluitant per una transició energètica. Fa molts i molts i molts anys que estem lluitant perquè aquesta transformació sigui real i perquè aquelles fonts de producció energètica basades en el carboni es tanquin, aquelles fonts basades en l'energia nuclear es tanqui i fem realment una transició energètica. Per tant, ningú ens pot acusar de que anem en contra de la transició energètica i de que anem en contra de les energies renovables. El que passa és que és molt diferent el que s'està fent a el que s'hauria de fer. Pensem que necessitaríem, pensem que hem d'exigir, pensem que el país es mereix una transició energètica que estigui al servei del país i de les persones, i no pas de les grans corporacions elèctriques, energètiques, com està passant ara. Penseu que les grans beneficiàries de l'actual projecte, de l'actual model d'implantació, són les mateixes que estan emetent grans quantitats de gasos d'efecte hivernacle. O sigui, són les mateixes causants del canvi climàtic que ara volem lluitar. Penseu, per exemple, en una empresa molt coneguda a les Terres de l'Ebre, Naturgy. Naturgy és una empresa promotora de gran part dels projectes que venen aquí a les Terres de l'Ebre. Naturgy és la segona empresa catalana, perdó, la segona empresa a Catalunya que emet més gasos d'efecte hivernacle i la tercera a l'estat espanyol. Per tant, aquestes empreses, que són en gran part les causants del canvi climàtic, però a més, que són les que s'han oposat més a les modificacions normatives
els pactes internacionals, els convenis internacionals per minimitzar les emissions d'efecte hivernacle, aquestes empreses que són les que més s'hi han oposat, les que més lobby han fet en contra d'aquestes normatives internacionals, ara són les que es beneficiaran d'aquesta transició energètica. Per tant, és això el que estem denunciant, és aquest model el que ens estem oposant. I em preguntareu, és possible un altre model? Sí que és possible, és possible. És més, ho podem quantificar i veurem que és possible. A Catalunya tenim 29.000 hectàrees de polígons industrials, 29.000. 13.000 de les quals estan a l'àrea metropolitana de Barcelona. Amb aquestes 29.000 hectàrees, sabeu quants projectes de fotovoltaiques hi han? Zero. No hi ha cap projecte amb aquestes 29.000 hectàrees de polígons industrials. Però a més, Catalunya, a banda d'aquests polígons, té moltes àrees periurbanes degradades, milers d'hectàrees. Al voltant de les ciutats, la mateixa activitat humana provoca zones degradades, zones on no hi ha activitat agrària, on no hi ha interessos ambientals. Això són molts milers d'hectàrees. Però a més, Catalunya té zones, per exemple, d'activitat portuària, els ports. I a més, Catalunya té zona de concentració d'infraestructures, carreteres, autovies, i això crea molts espais intersticials de molts milers d'hectàrees que podien estar fent energia, podien estar produint energia. Sabeu quanta energia es produeix en aquests espais que us he dit? Res, no hi ha cap projecte, zero projectes. I per què? Pel terreny, pel preu. Les empreses van a buscar el preu més barat, a costa d'impactes socials i ambientals, aquests no preocupen, però sí que preocupen augmentar beneficis i reduir despeses. Per tant, els és molt més fàcil anar a les Garrigues, anar a la Terra Alta, anar al Baix Ebre, a llogar terrenys d'espais naturals, als espais agraris, que anar a la zona franca de Barcelona, on hi ha 600 hectàrees, els és més fàcil això, bàsicament perquè és més barat. Les 600 hectàrees de Barcelona aporten 0 kW d'energia renovable al país. 0. 600 hectàrees dintre l'entramat urbà de Barcelona. Però igual com la zona franca, que us he dit, són 600 hectàrees, en tenim 29.000 que podrien estar produint energia. Per tant, què demanem? Demanem aquest model d'energia distribuïda, que vol dir proper als llocs de consum, que s'ubiqui aquesta producció d'energia en els llocs ja degradats. I és més, això que us estic dient és un mandat de la llei 16/2017. L'any 2017 Catalunya va aprovar la llei de canvi climàtic. La llei de canvi climàtic, que va ser pionera quan es va aprovar, què deia? Deia, hem d'implementar les energies renovables i quan ho fem hem d'aprofitar els espais que Catalunya ja té degradats, els espais que ja tenen activitat humana, i hem d'evitar anar a ocupar nous espais per no degradar encara més el país. Això ho diu la llei de canvi climàtic de l'any 2017. 2019 fem un decret llei per potenciar les renovables i tot allò que diu la llei de canvi climàtic ens ho passem pel forre. I agafem, baixem les exigències ambientals i socials i urbanístiques i oferim el país a les empreses perquè puguin vindre i fer el seu negoci. Us he parlat de la gran quantitat de terreny industrial, ¿vale?, de terreny periurbà. I les ciutats també poden produir energia, també en poden produir. Ara ha sortit un informe de l'Ajuntament de Barcelona que ens diu, ha sortit ara fa 15 o 20 dies, Ajuntament de Barcelona, per tant administració, diu, Barcelona a partir dels teulats que són aptes per fer energia podria produir el 60% de l'energia que necessita per la seva activitat domèstica, o sigui, allò que gasten els habitants, el 60% podria vindre a partir de l'energia que podria produir la mateixa ciutat. El 60% estem parlant de la ciutat més gran de Catalunya, això diu l'Ajuntament. Per tant, podria produir energia solar fotovoltaica, la que serveix per fer energia, pel 60% de les necessitats domèstiques de la població de Barcelona. Però a més, diu, també podríem produir energia fotovoltaica tèrmica, que és la que serveix per calentar l'aigua, per omplir 4.000 piscines olímpiques. O sigui, imagineu-vos la capacitat que té una ciutat com Barcelona per produir energia. Algú ha plantejat que Barcelona integri aquesta capacitat en aquesta transició energètica que estem plantejant? No, ningú ho ha plantejat, no interessa. Les grans corporacions elèctriques no els interessa això. Les grans corporacions elèctriques els interessa el monopoli, tindre el dret i el control del gran territori, dels grans espais, que ningú produeixi energia a esquenes d'ells, i per tant és un model que no interessa. Però en canvi sí que ens interessa a nosaltres com a habitants, com a país. Per tant, hem d'exigir aquest model. Per tant, cal posar-nos, en definitiva, a fer passos envers aquest model.
I per fer aquest model ens és imprescindible derogar allò que ens està impedint. Per tant, què hem de fer? Primer de tot, derogar el decret llei 16/2019, que és aquest decret llei que ens dona aquest marc normatiu que ens impedeix fer aquesta transició energètica sostenible i ens facilita que les empreses puguin produir aquest model, puguin produir aquesta energia a costa d'impactes socioeconòmics i ambientals. I per altra banda necessitem una moratòria, necessitem que tot això que està passant ara es pari. No pot ser que iniciem una altra transició energètica i mentrestant les promotores segueixin presentant els seus projectes. Hem de parar tot això. De fet, hi ha un compromís en els acords de governabilitat, suposo que ho sabreu, que es van signar el seu dia entre la CUP i Esquerra Republicana, en què anaven en aquesta direcció, de fer aquesta moratòria. Ara ens arriba, i això també ho ha de saber, perquè ho hem de denunciar i hem d'apartar perquè no sigui així, ara ens arriba que aquesta moratòria seria a partir de la constitució del nou govern, però tot allò que s'ha tramitat amb anterioritat i que ja ha passat per la ponència de renovables no entraria en aquesta moratòria. Per tant, tots aquells centenars de projectes que us he comentat sembla ser que no entrarien a la moratòria. Per tant, evidentment, serà una moratòria que no servirà per res. I després una altra cosa que pensem que és molt important. Hem de començar a pensar en la producció d'energia pública. L'energia és un bé comú, és un bé essencial, és un bé de primera necessitat. Per què no la produeix l'administració? Per què no la produïm entre tots? Penseu que ara venen 750.000 milions pels fons Next Generation. Això són uns fons que la Unió Europea ha creat per intentar pal·liar els efectes del Covid en els països de la Unió Europea. Vale? A Espanya li toca una bona part del pastís, d'aquests 750.000 milions. Sabeu quin és el destí que ja ha decidit Espanya que donarà amb aquests 750.000 milions, la part que li toca? Sabeu quin és el destí? Les grans empreses elèctriques, i això ho han anunciat. Bàsicament per ajudar que puguin seguir implementant aquest mateix model... Sí, 20 segons. Aquest mateix model de renovables. Per què no agafem aquests diners que ens arribaran i comencem a ficar els fonaments d'una empresa pública de generació d'energia que es basi en la sostenibilitat però també en l'energia ètica? I per tant, per què no comencem a posar les bases d'aquell nou paradigma que hauria de portar la transició energètica? Que hauria de ser tot el que us he dit, però a més hauria de ser també una energia ètica. Per tant, per què no podem començar a posar aquestes bases? I a més, penseu, la transició energètica ens ha de permetre fer energia neta, però també implementar els models d'eficiència energètica, de minimització del consum, de decreixement. Tot això és el que ens ha de portar el nou paradigma que hauria de ser aquesta nova transició energètica. Simplement demanar moratòria, derogació del decret 16/2019 i implementació de forma urgent, perquè és urgent, aquesta nova transició energètica que el país i la gent necessitem. Vale? Gràcies. Hola, bon dia a tothom. Gràcies per vindre a la manifestació. Una mica impactant, no?, pel que no està acostumat, potser com els que he tingut davant meu fent discursos davant gent, però bueno, intentarem explicar la postura d'Unió de Pagesos. Com diu la pancarta, el territori diu prou. Sí que aquí estem molta gent, però falta gent. Ens falten els partits polítics, ens falten els alcaldes, ens falten els consells comarcals. No tindrem una solució si tot el territori no està unit i tot el territori va en contra del que ens estan ficant, la massificació eòlica i les fotovoltaiques. Després, afegir, diem fotovoltaiques sí, renovables sí, així no. Creiem que no pot plegar ni un pagès ni un ramader més. Hem de seguir lluitant perquè la gent pugui treballar les nostres terres i conservar la nostra ramaderia. Estem en un ratio més baix de conreus de tota Espanya i de tota Europa. No podem perdre més terra cultivable ni podem perdre més ramaderia. Diem que així no, perquè ara hem vist, bueno, veiem els macroprojectes que s'estan plantejant. Hem vist, l'últim que surt és la Terra Alta de la Ribera d'Ebre, on estan fent unes bases per pujar aigua i baixar aigua per fer llum. Tornem a donar-ho a grans empreses. Això no pot ser. Nosaltres creiem que té que ser una cosa, té que donar un benefici clar al territori. No pot ser que macroempreses vinguin aquí a expoliar-nos el nostre territori. Per això, bueno, des d'Unió de Pagesos, no volia allargar més ja, donar les gràcies als que heu assistit i seguint el suport i en les manifestacions per parar tot això.
Se'n sent bé? Bon dia a tots, bon dia a totes. Avui hem vingut aquí, volíem anar davant de la mar, però estem junts igual. La pluja sempre és bona, o sigui que agraïts als que heu vingut i agraïts a la pluja cada dia. Estem aquí perquè la terra, la nostra terra, està patint. Sobre els trossos dels nostres avantpassats ha caigut de la nit al dia l'amenaça d'una desena de molins gegants, els del projecte Matió. També esteses inacabables de plaques solars i nombroses línies d'alta tensió que es ventren conreus, garrigues i barrancs a les Planes, les Vinyasses, l'Espinal, la Cova del Duc, el Valdiràs o altres. Foscos interessos que viuen pel benefici immediat, pel seu benefici, els especuladors de sempre, volen destrossar el paisatge, la natura, la cultura, en definitiva, la nostra manera de viure. Ara, venen disfressats de color verd i proclamen als quatre vents la revolució de les energies netes. Però són els mateixos que ens venen el petroli que ha fet tornar boig el clima i els que segueixen encenent la llum oscura i eternament contaminant de l'amenaça nuclear. Els coneixem bé. Són els que van projectar aquelles plantes atòmiques en una platja només 3 quilòmetres d'aquí i que el veïnat de la Cala tan valentment va rebutjar. Són els mateixos que amb nocturnitat i traïdoria ens van acabar posant davant dels nassos una bomba de rellotgeria que va estar a punt d'esborrar-nos del mapa ara fa gairebé 32 anys. Especuladors i governs ens exigeixen ara obediència. Volen que marxem de casa, disciplinadament i amb el cap cot. Davant de l'agressió, nosaltres ens defensarem. Ells ho tenen clar. Parlen de productivitat, de beneficis, de processos industrials. Nosaltres també ho tenim clar. Volem seguir vivint allà on hem escollit i com hem escollit. No es tracta, en el nostre cas, de reivindicar una idíl·lica imatge d'un paisatge arrelada en una falsa nostàlgia del passat. Hem vingut aquí perquè creiem fermament que hi ha altres maneres, més justes, més respectuoses, ambientalment i socialment, de fer les coses. Alguns ens acusen de ser forasters i de viure il·legalment en casetes escampades a la plana. No entenen que mantenim el territori viu, que cuidem les oliveres, també paguem els impostos aquí, no a paradisos fiscals, i col·laborem a mantenir les economies locals. També som els que paguem el sou d'alguns càrrecs electes que ara giren l'esquena a l'interès general i que han fet seva la divisa d'una cada que una mentida repetida mil vegades s'acaba convertint en realitat. Que no ens diguin tampoc que preferim les nuclears a les renovables. La gent que vivim, que treballem al territori afectat pel monstruós projecte eòlic La Matió, no hem tingut mai accés a l'electricitat que generen els més de 70 molins de la mateixa empresa promotora i que veiem des de les nostres casetes al tros. Per això, som totalment conscients del valor de produir i consumir energia d'una forma realment sostenible. També de la necessitat d'ajustar les necessitats als recursos reals del propi territori. En definitiva, de no estirar més el braç que la màniga. A on ens volen portar aquestes promotores, el govern de la Generalitat, amb l'allau de projectes que, com La Matió, estem rebent a les Terres de l'Ebre i a tot el país, a l'empara d'un decret absurd que dona carta blanca a l'especulació? No hem de permetre sacrificar un cop més els territoris oblidats a l'altar dels grans negocis energètics. La situació d'emergència que viu el planeta no és una notícia recent, però el canvi no passa en cap cas per perpetuar una cursa suïcida cap a una depredació i una desigualtat. Hem vingut aquí per cridar davant del mar que estem compromesos en la lluita, no només en contra de La Matió, sinó també del model del qual aquest projecte n'és un clar exemple. Hem vingut aquí a fer un exercici democràtic i exigim respecte i participació. Hem vingut a lluitar per allò que considerem just
i ens mantindrem fermes davant els intents d'enfonsar el nostre territori en la misèria ecològica, social, cultural i econòmica més absoluta. Bé, moltes gràcies.